Bon dia, classe de segon. El que farem avui, que és el primer dia després de Pasqües, és corregir l'activitat de les definicions. No sé si vos en recordeu, però abans de les vacances vos vaig manar una activitat en la qual havíeu de donar una definició a les paraules del tema que estàvem estudiant, no? Val. Aquesta activitat va eixir d'aquella manera. N'hi ha persones a les quals els ha eixit molt bé i n'hi ha persones que ho han fet fatal. Bé, en aquest moment ja podeu parar el vídeo i anar a l'apartat de qualificacions i veure quina és la vostra nota de la pregunta de definicions. Les persones que ho han fet fatal o les persones que tenen un 0 en la definició, en definitiva són les persones que han copiat i pegat d'internet, que ho han copiat d'un company o que han fet trampes d'alguna manera. Persones que s'han esforçat en pensar i en trobar per ells mateixos la resposta, normalment han aprovat, normalment tenen una bona qualificació, a no ser que s'hagin equivocat moltíssim. Avui el que farem serà veure 3 exemples del que no s'ha de fer quan doneu una resposta de definicions, quan respongueu a aquest tipus de preguntes, quan heu de definir una paraula. Val? I després veurem com sí que s'ha de fer aquest tipus d'exercici. Primerament veurem l'exemple d'un estudiant que no vol esforçar-se i que el que fa és telefonar a una companya per a que li doni la resposta que ha fet la companya que sí que ha fet l'esforç, va i li dona la seva resposta. Està fava la companya i té la cara molt dura la persona que està telefonant, no? Ja. Em pregunta què és un gremi i tinc gens ganes de buscar-ho. Tia, tu tens lo del gremi? Oh. Espera, que ara ho copie. Gremi. Y esta. Ai, així està bé. I ara que he fet un bon treball a jugar al Fortnite. Esta xiqueta té un 0 en la seva resposta i la companya, per donar-li la resposta, també té un 0. Val. Aquesta situació no s'aplica als que sou, per exemple, dos germans que esteu a la mateixa casa, clar, i que feu els exercicis al mateix temps. En aquesta situació concreta jo comprenc perfectament que tingueu la mateixa resposta. No és eixe cas. Ara anem a veure l'exemple d'una persona que no me respon a la pregunta, que me conta una cosa completament diferent al que jo li demane. I per això pense que tots els bizantins eren estúpids. Enviar. Vinga. Sí senyor, que estic clavant este treball. Vaig a treure un 10 però segur. Vale. Següent pregunta. Què és un gremi? Un gremi. No sé lo que és un gremi i no pense mirar-ho en el llibre perquè sóc més llest que ningú. I això de mirar el llibre i d'estudiar és per als tontos. Vale, anem cap allà. Gremi prové de la paraula anglesa gremlin. En la pel·lícula Gremlin es pot veure que un gremi és una criatura mitològica que quan li dones de menjar després de mitjanit es transforma en una criatura horrorosa que et destrossa la casa. Puff, sí senyor. Si és que la millor resposta del món. Vinga, vaig a fer-me una partida del Fortnite que me l'he guanyada. Evidentment, l'exemple està molt exagerat. No n'hi ha un cas tan extrem, però sí que és veritat que n'hi ha persones que pregunten una cosa i o bé no saben què respondre, o bé no els ha vist pensar i me donen una resposta que jo no he preguntat. Això tampoc puc valorar-lo. Això ha d'estar penalitzat també, clar. I ara veurem l'exemple que més s'ha repetit, que és el copia i pega d'una pàgina web. Normalment la Wikipedia, però també n'hi ha d'altres pàgines web. Me dona el mateix, les he pillat totes o quasi totes.
A veure què demanar al profe. Que és un gremi? Però quin pateo, nano. A veure què diu Sant Google. Vale, Wikipedia, gremi... Uf, ok, copiar... I pegar. És que sóc l'ama. Uf, quantes erraes. Que si negreta, que si numerets... Dona lo mateix. No s'adonarà de res. El carabàs al meu profe. Macarena, quina meravella. I ara... un Fortnite que me l'he guanyat. Recordeu que si és fàcil per a vosaltres copiar-ho d'internet, és igual de fàcil per a mi detectar que ho he copiat. Val? Hi ha persones que ho han fet d'una forma molt descarada, que realment han deixat ahí les paraules en negreta, els hipervincles, les anotacions a peu de pàgina, i es veu a primera vista que això està copiat, a més de la Wikipedia, que és l'únic lloc que mireu, quasi l'únic lloc que mireu. N'hi ha persones que s'han esforçat en llevar tot això, en llevar les paraules en negreta, els hipervincles i les anotacions, però també és fàcil de detectar. Per què és fàcil de detectar això? Perquè utilitzeu un vocabulari que no és propi de la vostra edat, perquè la redacció està perfecta, perquè la forma d'expressar-ho és igual en 20 alumnes. Aleshores, jo enseguida m'adone que això està copiat d'internet. És molt fàcil per a mi adonar-me'n, ho enteneu? Val. I n'hi ha alumnes que encara s'han esforçat per fer un poc més dissimulat i m'han canviat 3 o 4 paraules per a que jo no tinga la impressió de que ho han copiat de la Wikipedia. Això no val. Val? Això no val. El que sí que val, sí que és correcte, és parafrasejar. Parafrasejar vol dir, tu pots mirar en el llibre i després mirar en internet. I quan tu mires en internet, la informació que detectes en internet la processes, penses en això i la reescrius amb les teues pròpies paraules. Això val, això és correcte, això està bé, és inclús un bon exercici. El que no és correcte és copiar i pegar d'internet o canviar 3 o 4 paraules, això no és parafrasejar. Val? I ja el que és una meravella, entre cometes, clar, és quan es junta la vagància de copiar i pegar d'internet amb la falta de criteri. Per exemple, la definició de mestre artesà, vosaltres heu agafat la definició que n'hi ha a la Wikipedia, no? La definició de mestre artesà en majúscules, que és un premi que es veu que dona la Generalitat de Catalunya a les persones que són especialment bones en el seu ofici. És un premi que es dona des de l'any 2006, que no té res a veure amb la unitat que estem donant, però vosaltres ho heu ficat ahí pensant que aquesta era la definició. Per què vos vaig a preguntar jo una cosa que es dona des de l'any 2006 si el que estem estudiant és l'edat mitjana? Un altre exemple, per exemple, és la definició de burgesia. Burgesia, molts no heu definit aquesta paraula com el concepte de burgesia que n'hi ha al segle XIX, que és una classe social que s'associa amb el desenvolupament industrial. Però el que passa és que en l'edat mitjana no existís la indústria, no existís el capitalisme. No té aquesta definició res a veure amb la burgesia de l'edat mitjana. També és una altra cosa. Bé, què anem a fer ara? Us vaig a posar un exemple de com es fa una definició. Aneu a la pàgina 124 del llibre i mireu el punt B, el naixement de les universitats. Val. La paraula que jo vos demane que definiu és la paraula universitat. Anem a veure com es defineix. Val? Primerament, heu de tindre clar que avui dia sabem el que és una universitat, però jo no vos estic preguntant per les universitats d'avui dia, vos estic preguntant per les universitats de l'edat mitjana. Val? No m'heu de definir les universitats i el seu funcionament tal com és avui dia, perquè no és el mateix. Això ha evolucionat, com tot en la història. Val? Passa el mateix que en la burgesia, l'exemple que vos he posat abans de la burgesia. Si me definiu les universitats d'ara, no m'esteu definint realment el que toca. El que posa al llibre és: però el desig de professors i estudiants d'ensenyar i aprendre més lliurement, sense el control de les autoritats religioses o municipals, va donar lloc a la formació de corporacions independents de professors i alumnes anomenades universitats.
Val. Com comencem una definició? Jo el que faria, això no és una llei, això no és obligatori, però pense que vos pot ajudar moltíssim, és començar dient la universitat o les universitats eren o van ser... Val. Comencem amb la paraula i amb el verb ser en passat. Amb això podrem començar a dir la definició. Val? Què eren o què van ser les universitats? Corporacions, institucions, llocs en els quals la gent anava a aprendre, n'hi ha moltes opcions, no? Aquest seria el primer punt, dir què era una universitat. Però falta alguna cosa més, no? Una definició que solament té una línia i mitja es queda un poc curta. En història el que fem normalment és recórrer al temps, no? Les universitats són corporacions o institucions d'ensenyança que es van formar a la baixa edat mitjana, ja tenim el temps, que es van formar a la baixa edat mitjana, amb quin propòsit? Doncs anem a llegir-lo, anem a anar una altra vegada al text. Però el desig de professors i estudiants d'ensenyar i aprendre més lliurement sense el control de les autoritats religioses i municipals, amb el propòsit de que professors i estudiants pogueren ensenyar o aprendre més lliurement, sense el control de les autoritats. Podrem reescriure-lo, això, no fa falta que ho diguem exactament com ho diu el llibre, no? Podem dir, les universitats són institucions o corporacions d'ensenyança que es van crear a la baixa edat mitjana amb la intenció que els estudiants i els professors pogueren estudiar o aprendre d'una forma més lliure, sense estar sotmesos al control de cap autoritat. Amb això tenim unes 4-5 línies i això és una bona extensió per a una definició. I ara, quan ja teniu la definició completa o quasi completa, podeu complementar, afegir un poc d'informació que trobeu, per exemple, a internet. No fa falta que aneu sempre a la Wikipedia, n'hi ha més webs que estan també molt xules i donen molta informació. Per exemple, teniu la web claseshistoria.com que pot ajudar-vos també. En aquesta web resulta que trobeu que les universitats més importants de la baixa edat mitjana són les d'Oxford, les de París, la de Bologna o la de Salamanca. Podeu afegir aquesta informació a la definició que teniu del concepte. I amb això és suficient. Recapitulem. Fer trampa és copiar d'internet, copiar d'un company o una companya, posar informació que no té res a veure amb la definició que jo vos he demanat. I a partir d'ara tampoc serà acceptable copiar el paràgraf tal qual del llibre sense pensar. Haureu de reescriure-lo a les vostres paraules, que es note que heu pensat com definir la paraula. Ara vos demanaré que feu un exercici més senzill. Serà de les pàgines 124 i 125 i també serà definicions, però esta vegada solament 3 definicions. Són 3 solament. Feu-les bé, per favor, que no costa res. Les definicions són d'aquestes paraules. Llengües romàniques, quadrivium i franciscans. Heu de definir aquests 3 conceptes. Sigau els passos que vos he donat i no tingueu la cara tan dura de copiar-ho d'internet, d'un company o posar una definició que no toque. Gràcies i a la marxa! Desde la letra A hasta la letra Z, yo me aprendí la Wikipedia con